I els mostrarem el producte cultural més car de la història. No voy a mentirte, guardián. Eres la última esperanza de la Tierra. És un videojoc amb superheroi inclòs. Es diu Destiny. Ha costat 380 milions d'euros, molt més car que qualsevol pel·lícula, i avui s'ha posat a la venda. Todo lo que conoces. Els volem parlar ara del producte cultural més car de la història. És un videojoc, Destiny, que s'ha posat a la venda avui. Ha costat 380 milions d'euros i això supera de llarg les pel·lícules més cares. Amb 227 milions d'euros, fins ara aquest era el producte cultural més car de la història, la pel·lícula Pirates del Caribe 3. Però des d'avui ha quedat desbancat per aquest altre. Destiny, que pretén revolucionar el món dels videojocs de trets en primera persona, ha costat gairebé 160 milions més. La fórmula, segons els experts, un bon equilibri entre els elements que configuren el videojoc, des d'un guió potent, passant per una estètica impecable, i l'aprofitament al màxim de les possibilitats tecnològiques que ofereixen les consoles. Tot amb el suport d'una gran estratègia de màrqueting i el fitxatge de talents d'altres àmbits, com l'ex-Beatle Paul McCartney en l'apartat musical i l'actor de Joc de Trons Peter Dinklage, que encarna un dels personatges. El d'avui era un dia que els aficionats als videojocs tenien marcat a l'agenda. El videojoc es consolida com la indústria cultural líder, amb una facturació de 70.000 milions d'euros anuals, el doble que la taquilla del cine mundial. Ho saben bé a l'ENTI, l'Escola de Noves Tecnologies Interactives, els primers a Catalunya a oferir un grau universitari sobre aquesta matèria, que encara en el nou curs amb el doble d'alumnes matriculats. I a nivell europeu s'està parlant d'una bossa de treball i, per tant, gent que serà contractable i que farà falta amb el sector de les noves tecnologies interactives, com és el cas del videojoc, d'entre 500.000 i 1 milió de persones. Destiny també és el videojoc amb rècord de prevendes per internet i es preveu que en total se'n comercialitzaran entre 10 i 15 milions d'unitats. We called it the Traveler. And its arrival changed us forever.